对。Toma, toma, é Maria. Segura as mãos do leão. Ells també graven. Som gent de pau, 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 som gent de pau. Estic igual. Som gent de pau, som gent de pau, som gent de pau, som gent de pau. És una de les claus del dia, aquesta actuació policial, com serà, i per això és important aquesta hora, quan són les 9 i 3, ara farem ronda de connexions de diferents col·legis, però repassar a aquesta hora com ha de ser legalment l'actuació de les forces i cossos policials avui i sempre. Són els ja famosos criteris de congruència, proporcionalitat i oportunitat. La llei 2/1986 de forces i cossos de seguretat de l'Estat, la mateixa que s'ha fet servir per atorgar a un guàrdia civil la coordinació dels Mossos d'Esquadra, estableix com ha de ser l'actuació policial, particularment pel que fa l'ús de la força. La llei dicta que la policia, tant Mossos com Guàrdia Civil i Policia Nacional, han d'actuar seguint criteris d'oportunitat, congruència i proporcionalitat, a més de seguir, en tot moment, el principi de menor lesivitat possible. Estem veient algunes imatges a la ciutat de Barcelona amb furgones i furgones i furgones i furgones i furgones en algun... Sí, sí, és el que deia de Colau també en un missatge. Hi ha una ciutat, i potser podríem dir un país, ocupat policialment a aquesta hora del matí. Es pot dir de moltes maneres, però em sembla que això és una realitat. I que hi ha empentes en molts punts i que hi ha alguns ferits. Veurem fins a quin nivell arriba tot plegat. Això que estem explicant està passant a alguns punts de Catalunya. Hi ha molts altres punts on s'està votant amb normalitat. A mi anirem a dos punts per contrastar-ho. Però dic que cada vegada més hi ha imatges i també tuits que ens fan arribar periodistes i companys de Catalunya Ràdio i també oients, que es mostra com la Guàrdia Civil està apareixent en molts col·legis. I cada vegada més la normalitat ja no podríem, o sigui, ja no podríem parlar de normalitat. Anem per això cap a... Som gent de pau! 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 No, no, tots no! Tots no! Som gent de pau! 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 Vigila que venen per aquí! Som gent de pau! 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 Va de soco! Som gent de pau! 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 Som gent de pau!
de pau! Som gent de pau!
el món, que ho vegi tot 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 el món, la seva democràcia, aquesta és la seva democràcia. Clar, el Twitter està bullint, molta gent està comentant aquest programa especial que estem fent, ja som tendència a tot Catalunya. Anem cap a Madrid perquè hi ha reaccions des de Madrid, Albert Calatrava. Sí, de fons del govern espanyol, que asseguren que l'actuació de les forces de seguretat està sent absolutament professional i temperada, són els qualificatius que fa servir la Moncloa, i que l'objectiu final d'aquesta actuació policial és només la retirada de material electoral. I en tot cas, des de la Moncloa assenyalen que si hi ha algun responsable de tot el que està passant aquest matí són les formacions independentistes, els responsables independentistes que han decidit mantenir un referèndum que ells insisteixen que és il·legal. D'acord, Jordi. Gràcies, Jordi. Anem parlant. Abraçada. Gràcies. Deixa'm dir que la Generalitat acaba de xifrar fa un moment. Sí, mira, el Jofre Llombart ens entra ara mateix un document. Sí, en 38 ferits per l'actuació policial, cap d'ells greu. 38 ferits, segons el govern de la Generalitat, segons el SEM, el Servei d'Emergències Mèdiques, segons han informat Departament de Salut, dels 38 ferits, 35 presenten pronòstic lleu i 3 més pateixen lesions de diversa consideració. 9 dels ferits han hagut de ser traslladats a un centre sanitari per rebre atenció mèdica, que ha precisat que la majoria d'intervencions dels serveis mèdics s'han centrat a atendre persones amb marejos, crisi d'ansietat i diversos tipus de contusions, segons diu la... I a aquesta hora la premsa internacional obre amb el que està passant a Catalunya. Ho repassem tot seguit amb la Mercè Folch. Bon dia, Mercè. Bon dia, Ostrell. Comencem amb la premsa anglesa. Sí, The Guardian titula: alta tensió a Catalunya a mesura que la policia antidisturbis es mou als centres de votació. El diari manté activat el minut a minut per informar sobre què passa arreu de Catalunya. El Financial Times: el referèndum és el tema principal. El seu corresponsal, Michael Stothard, ha compartit molts vídeos de les càrregues policials al carrer Pau Claris, on es veu clarament com s'emporten de males maneres una parella de gent gran. El tuit hi diu: imatges que Madrid havia temut. La policia utilitza la força per apartar joves i grans als col·legis electorals. A la web de la BBC hi llegim: la votació a Catalunya comença enmig de la repressió policial. I a la ràdio, el servei BBC World connecten a cada butlletí amb el corresponsal a Barcelona. This is central Barcelona. People here who've been here camping overnight, some since Friday. So there are at least 500 to 1,000 people who've come to a community center. This is where the mayor of Barcelona is going to... Això és a la BBC, que connecta amb el corresponsal a Barcelona. Més diaris, Mercè? A França, Le Figaro: urnes confiscades, milers de catalans davant dels col·legis electorals. A la portada del Liberación: imatge de les càrregues de la policia en un col·legi electoral de Barcelona amb 2 adolescents bloquejats a terra per un agent. El diari titula: ens sentim com en temps de Franco. El diari Le Monde, en portada, llegim: obertura
número dels col·legis electorals encerclats per la policia. Més mitjans, en aquest cas a Itàlia, el Corriere de la Sera té un minut a minut on se segueix l'evolució dels esdeveniments i un periscop en directe amb imatges de les càrregues policials i titulen Catalunya, la Guàrdia Civil Espanyola segresta les urnes. I a la RAI italiana també explicaven d'aquesta manera en directe l'entrada de la Guàrdia Civil al Col·legi Electoral de Sant Julià de Ramis. Sono momenti di grandissima tensione, ci possiamo collegare quindi con il collega Mario Magarò. Qual è la situazione? Mario, buongiorno. Pronto, pronto, buongiorno. Io sono qui, ho la polizia davanti a me, hanno sfondato l'ingresso, stanno cercando le urne, stanno sfondando tutto, stanno buttando a terra tavoli e tutte le cose per costruire che avevano creato. C'è il caos più totale, hanno sfondato l'ingresso con la forza. Déu-n'hi-do. Això passava a la RAI italiana. I als Estats Units, Mercè? Mira, el New York Times en portada, però no en tema principal. Titulen, els catalans desafien Espanya i segueixen endavant amb el referèndum. Destaquen les cues de gent que s'han format de matinada per protegir els col·legis electorals i ho acompanyen d'imatges de les càrregues policials. El Washington Post titula, amb els nens a cavall, els pares independentistes de Catalunya ocupen els col·legis electorals en acte de desobediència civil, diu The Washington Post. I també titular en portada a la web d'Al Jazeera, la policia espanyola xoca contra catalans enfadats. Alta tensió quan les forces de seguretat empenyen catalans que volen votar en el referèndum. Gràcies, Mercè Folch. Són les 10:41 minuts. Ho estem vivint a Catalunya Ràdio i Catalunya Informació. Ens demanava sí. Teníem un testimoni a l'escola Pau Claris, al Xavier. Xavier, bon dia. Hola, què fas? Què és el que ha passat? Mateu. Bueno, ha anat molt gras, que es diu Gramen, eh? Jo, s'ha escut una càrrega impressionant, eh? És acollonant, el que ha passat, eh? Eres gent, membre de la mesa? Tirant-los de dalt baix a les escales, tirant-los i els cabells amb una pobra noia, amb les porres, li han trecat els dits. Bueno, he quedat impressionat, no? Com és possible això? Entens les paraules que encara està fent amb roda de premsa el delegat del govern dient que l'actuació policial ha estat moderada sí. I en aquest cas amb prudència? Proporcional. Proporcional? No vull parlar amb tots els respectes dels pallassos, perquè són gent que m'encanta, però no vull parlar de pallassos ni de fantasmes d'aquests. Em foto malalt. Això no té nom. T'ho pregunto perquè tu has viscut aquesta situació i, clar, acabem d'escoltar, ho està dient, és més, encara està en roda de premsa el delegat del govern, dient que l'actuació és moderada i proporcionada.
què dius ara, home, per favor? Però què dius? Això no s'ho creuen ni ells, home. Això és espantós. El que ha passat avui és espantós. Ah, una cosa, eh? I t'he dit una cosa. El civisme, el saber estar dels nois, dels Mossos, que a pesar de tot, saps el que va ser la gent quan sortien d'allà? Dèiem, no feu res, no feu res. No, deixeu-los estar, que aquests nois ja en tenen prou de cara, ja en tenen prou de problemes, m'entens? La gent ja els apaciguava, perquè és així. I bueno, avui t'he sortit impressionat. De totes, totes, nois, saps? Això no és normal, això és... No sé com definir-t'ho, Basté. No sé. És fort. Gràcies, és Xavier. A tu, rei. Bona tarda. Una abraçada per tots, eh? M'he començat a muntar les meses. Disculpa, perquè està a punt de compareixer Soraya Sáenz de Santa Maria. No crec que tinguem una gran sorpresa sobre una de les persones encarregades de tallar el referèndum. Rostre somrient, eh? Molta satisfacció. Ara és cosa seriosa. I Jordi Turull a punt de comparèixer també. Doncs, bueno, haurem d'alternar-ho. Escoltem a la vicepresidenta del govern. Muy buenos días a todos. Comparezco ante ustedes para valorar en nombre del gobierno la situación generada en Cataluña como consecuencia de la decisión de la Generalitat de mantener su empeño de llevar a cabo un referéndum ilegal. Esta intención fue desde el primer momento inconstitucional, antidemocrática, pero lo que es más importante, contraria a nuestras normas de convivencia. Y como incompatible con nuestro Estado democrático de derecho, no podía celebrarse ni se ha celebrado. El Estado de Derecho, con firmeza y proporcionalidad, ha ido desbaratando todos los planes y propósitos de la Generalitat. Ya antes del día de hoy, era una actuación que no reunía las más mínimas y elementales garantías democráticas. Sus promotores se saltaron todas las normas parlamentarias para darle una apariencia de legalidad que fue inmediatamente suspendida. Su puesta en marcha fue una vergüenza democrática para los catalanes y para el conjunto de españoles, que vieron cómo perdían sus derechos cuando no pensaban lo mismo que los independentistas. Decidió la Generalitat y los que les acompañan seguir adelante a pesar de no contar con ningún aval y de que la actuación del Estado de Derecho les iba minando ese referéndum. Ni censo autorizado, ni mesas legalmente constituidas, ni locales acreditados, ni sindicatura... Bé, aquestes declaracions, disculpa, és el mateix que deia abans amb les declaracions d'Enric Millo. És per fer un vídeo amb les seves declaracions i parlar de la proporcionalitat amb la que han actuat la policia, perquè ara mateix estic, per exemple, a l'atzar, és que és a l'atzar, el vídeo que vulguis. Per exemple, estic veient un de La Vanguardia, que diu, patada voladora y lanzamiento de una mujer escaleras abajo, y es veu a la dona por parte de la policía en el Instituto Pau Claris, y es veu a la dona volant. No, i el salt aquell de patada voladora. No, t'he posat un exemple, o sigui, és per agafar aquestes declaracions i en aquest cas fer un muntatge perquè, i en aquest cas distribuir-les a Espanya, perquè clar, és que al final es creuen ells mateixos la seva pròpia mentida. I dades del govern català. Com pot sortir d'això? És que és increïble. I segons dades del govern català, la xifra de ferits a aquesta hora són 337. Per tant, quan parlem de proporcionalitat, en cas que sigui veritat que hi ha entre 9 i 11 policies ferits, hi ha més de 300 persones a tot Catalunya, i són les 2 de la tarda, ferides. A tot això, que jo sàpiga, estem a Espanya, això és Espanya, i la teva policia, la Policia Nacional, que és l'espanyola, i la Guàrdia Civil et tracta d'aquesta manera. Per tant, que tracta, segons el seu punt de vista, els espanyols, catalans espanyols. Estamos por ti, era el hashtag que promovien des de divendres. Tot i que la por ellos, crec que vull quedar clar que en fi, que era el seu eslògan. L'eslògan de molts membres de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil avui era a por ellos no. A l'11M, i jo crec que aquest detall també és important. Sí, però també hi ha una diferència, si em permeteu, que és el mitjà de comunicació del poble. Hi ha centenars, milers d'imatges, de vídeos, que això l'11M no ho teníem, perquè evidentment estàvem parlant d'una altra situació, no? Però ara hi ha unes imatges que són, vaja, és que no tenen discussió, és impossible discutir-les. Mira, les porres contra les urnes, la imatge, això ho veuran a tot el món, ho estan veient a tot el món. Raül, va passar una cosa fa el dia 20 de setembre.
I la indignació em recorda aquella, però ara multiplicada. El dia 20 de setembre, tots els que estem aquí vam veure unes imatges, i fins i tot en directe, d'una manifestació familiar, pacífica, en què és veritat que van acabar una sèrie de cotxes de la Guàrdia Civil molt malmesos. Això és veritat, i és lamentable que fos així, però 40.000 persones davant d'un edifici oficial des de les 8 del matí fins a les quarts de 2 de la matinada. I l'endemà hi va haver-hi algú des de la Fiscalia de l'Audiència Nacional que va acusar de sedició tota aquella gent i de tumultos. I això es va comprar. Es va comprar. Avui estem en la mateixa situació i la mateixa indignació de llavors és ara. Ho hem vist amb els nostres ulls. Podem aguantar-ho el temps que sigui, però depèn dels altaveus. Sí, això. Però això ho ha comprat l'aparell de l'Estat. Cal veure si ho compra el poble espanyol, el poble digne, el poble demòcrata, el que té ulls i valora les situacions. El que té ulls i que té determinats mitjans de comunicació. Això depèn de qui et creguis. És a dir, quan tu entres a Twitter pots veure vídeos de qualsevol cosa i si, o t'ho creus o no t'ho creus. Prepárate, prepárate. Venga,